Sento feliç i estic molt content i sóc el més feliç del món. Ets una noia especial, tant com si plores o somrius. Sempre amb tu tot és fenomenal. Tu ets molt tímida i solitària, encara que mai no ho admetràs a ningú. Et podria abraçar, sempre amb tu jo vull estar. Tu també ho vols, no ho pots dissimular. Em sento feliç i estic molt content, faré servir un conjur d'amor. Ets molt preciosa, maca i formosa, vull que m'entreguis el teu cor. Jo t'estimaré, ets el meu amor i sempre totes les cançons et cantaré. Estic bojament enamorada. Vinga! Ui, ara! Ja veuràs! Prepara't! Azuki, sortim un moment, que anem a buidar la paperera. Ah, molt bé. Hola, em dic Azuki. Però a l'escola molts nens em diuen Cookie. Si he de ser sincera, abans no m'agradava gens que m'ho diguessin. Em feia força ràbia. Però últimament, quan m'ho diu segons qui, gairebé m'agrada. I en Yunosuke es va fixar en mi el primer dia de curs, perquè va sentir que em deien Cookie. El meu amor. Què? Ah, perdona. Quina cara! No hi tornis, Yunosuke, o ja veuràs. Tens la cara tota vermella, Cookie. Yunosuke, vine a jugar! T'esperem! Ja vinc! Ai, i ara per què l'he hagut d'escridassar? Mira que sóc fleuma. No ho ha fet pas expressament. Cookie. Quan en Yunosuke va arribar a la nostra escola, vaig ser la primera nena que va conèixer, gràcies al meu malnom. I des de llavors que l'estimo amb tot el meu cor. Que has acabat de netejar la finestra. Sortim al pati, Azuki. Sí. Et fa ràbia haver de netejar la classe? Sí, i tant. Ens queda menys estona per jugar. Teniu! Tens la cara tota vermella, Cookie. Azuki, compte! Ai, senyor, t'has fet mal, Azuki. Em badava i m'ha agafat de sorpresa. Tens el nas molt vermell. Deu ser del cop de pilota. He badat perquè hi havia en Yunosuke. Com l'estimo. Què li deu passar? Avui a la classe de llengua escriurem una redacció sobre el tema de la meva persona preferida. El vostre escrit ha de reflectir els vostres sentiments. Vull que sigueu sincers amb vosaltres mateixos. Ara us passaré els papers. Agafeu-ne un i passeu-ne la resta. Si no acabeu la redacció a la classe, seran deures per casa. La meva persona preferida. Preferida... La meva persona preferida en aquest moment és en Yunosuke. Això vol dir que hauré d'escriure sobre en Yunosuke. Impossible. Vull que sigueu sincers amb vosaltres mateixos. Com puc ser sincera? Què faig? Què faig? Què faig? Si heu acabat, porteu-me a la redacció. Demà al matí vull totes les redaccions. L'hauré
l'hauré de fer a casa. Has acabat tu, Azuki? Jo no, l'hauré d'acabar a casa. No he pogut escriure ni una paraula. I ara, com és? Em pensava que t'agradava molt fer redaccions. No hi ha hagut manera, no em podia concentrar. Ai... Al final m'ha quedat de deures per fer a casa. I ha de ser sobre la meva persona preferida. Quina murga! Ja podria ser un altre tema. Que bo que és! La persona preferida, la persona preferida... Què et passa, Azuki? Tot el sopar que sembla que estiguis a la lluna. Que potser tens algun problema. Per mi que deu estar enamorada. Sí, estic... La meva persona preferida, per Azuki Nakamura, 5è B. El problema ve ara, com continuar a partir d'aquí? Preferida, preferida, preferida... Què escrius, Azuki? Tu no miris, Daizu! Caram, però si són gairebé les 10! Prou, això no pot ser. Escriuré el que sento per en Yunosuke i s'ha acabat. He d'enllestir això d'alguna manera. Azuki! És l'hora de ficar-se al llit! Sí! Encara no he dit a ningú qui és la meva persona preferida. No ho he explicat ni a les meves amigues més íntimes. És el meu secret. Però és bonic tenir algú a qui estimar, perquè fa que tots els dies siguin divertits. Els dona un color nou. Fa que anar a l'escola sigui divertit. Abans no podia suportar netejar la classe, però ara m'ho passo bé i tot. Quan penso en la meva persona preferida, oblido totes les coses dolentes que m'han passat. Aquest matí m'ha anat una pilota a la cara, però no m'ha fet mal. I què més? Què més puc posar? Ah, sí! Ja està! M'assec a prop d'ell i ja m'està bé, però el que m'agradaria de debò és seure al seu costat. I si pogués ser, m'agradaria que un dia vingués a casa meva a sopar i li ensenyaria l'habitació i també li ensenyaria... Aquella nit, per primer cop, vaig somiar en el Yunosuke. Érem en una platja i feia molt de sol, i l'aigua del mar que brillava com un mirall. Rèiem i parlàvem. No recordo de què, però era molt divertit. Azuki! T'has quedat a dormir d'aquí asseguda, Azuki? Doncs sí que anem bé, filla. Agafaràs un refredat. Feia els deures i m'he quedat clapada. Els has acabat ja? Sí, ja està. Encara bo? Doncs prepara't per anar a l'escola. Sí, mare! Alça! Escriure sobre la persona que t'agrada abans d'anar a dormir fa que hi somis. Quina meravella! Adéu, mare! Vigila per travessar el carrer! Te la regalo, Azuki. Té. I tot gràcies als deures. Azuki! Ah? Bon dia. Bon dia, Kaoru. Ja has pogut acabar la redacció? Sí, i tu? Sí, vaig suar per això. La veritat és que em va costar moltíssim. A mi també. Al final em vaig acabar decidint escriure sobre el meu pare, però no se m'acudia què podia posar. Què? I em va sortir una redacció que n'hi ha per llogar-hi cadires, perquè vaig posar tot el que no m'agrada del pare, hauria d'haver escrit sobre la mare. No. I tu sobre qui has escrit, Azuki? Què et passa? Per què fas aquesta cara?
Res, no em passa res a mi. Estic perfectament. Bon dia! Bon dia, Gidama. Gidama, has fet els deures? Quins deures? No recordo que en tinguéssim de deures per avui. La redacció! Ah, és que jo ja la vaig acabar ahir a la classe. Sobre qui vas escriure? Sobre la meva àvia. Ah, no m'estranya. L'àvia de la Gidama és genial. Té 65 anys, però sembla 20 anys més jove. I no li falta cap dent, imagina't. Bufa! Caram! Totes dues han escrit sobre algú de la família. Azuki, fas mala cara. Què et passa? Que et trobes bé? Què? Sí, molt bé, de primera. Escolta, saps sobre qui ha escrit la Yoko? Sobre el senyor Tago. Per ensabonar el mestre, quina raspalladora. Se li veu el llautó, per això. Sí, perquè segur que tothom ha escrit sobre la mare o el pare. Si entrego la redacció, tothom sabrà que estic enamorada d'un nen de la classe. Què puc fer? Com? Què t'ha passat, Azuki, si tu fas molt bones redaccions? És que me l'he descuidada a casa. Molt bé, doncs així porta-me-la demà. Sí, senyor. Però escolta, Azuki, no m'has dit que l'havies acabada? Sí, però m'he descuidat de posar-la a la cartera. Apa, doncs, avui començarem per la pàgina 14. L'he feta bona. Però així? Tothom ha escrit sobre els pares o algú de la família? No hi ha ningú que li agradi un company o una companya de la classe? Qui deu haver triat en Yunosuke com a tema de la seva redacció? Ja està. Ui, que bé que ho has fet. Et toca, Yunosuke. Prepara't. Sí, Ànim, Yunosuke! sí. Ja està! Yunosuke, ets el millor! Visca! L'he saltat! Quin atleta! Et dic un secret, Azuki? A veure si endevines a qui ha dedicat la redacció, en Yunosuke. Tu ho saps? Li he mirat un moment al paper i n'he vist el títol. I ha escrit... I ha escrit sobre la seva mare o el seu pare, oi que sí? La seva persona preferida és la Keiko Yoshida. La Keiko Yoshida. Quina Keiko Yoshida? Deu ser una nena de la seva antiga escola, la seva nòvia, suposo. Però ara ve a la meva escola i això em dona un avantatge indiscutible, no trobes, Azuki? Ara resulta que en Yunosuke té nòvia. Ei, Cookie, ja has vist quin supersalt que he fet? No li diguis res, em penso que no es troba bé, però jo sí que t'he vist, Yunosuke, ets un atleta de primera, ho has fet molt bé. Esclar, què m'esperava? Un noi tan maco com en Yunosuke havia de tenir nòvia per força. Ja es veia venir. Keiko Yoshida, com deu ser? Segur que és més maca que jo, seguríssim. Azuki! Té, explica'm les mates. Després, Daisy. No, ara! Jo també tinc deures. He de tornar a fer la redacció que tenia per ahir. Ostres! Daisu, telèfon! És en Yukio Yoshida. Sí, ja vinc, mare! Yoshida! I tant, sí! M'agradaria molt venir. Ara mateix ho dic a la mare. Sí, portaré el vídeo dels lluitadors justiciers. Entesos, fins ara, Yukio. Adéu! Daisu, així en Yukio Yoshida és amic teu? Sí? Té una germana més gran per casualitat? Doncs sí.
I saps si la seva germana va a una escola privada? Una escola pirata, però què vol dir això? Pirata no, privada. Una escola privada. Sí, aquelles que tots van iguals amb l'uniforme de l'escola, amb un escut a la jaqueta. Sí que porta escut a la jaqueta. El que m'imaginava. I què? Com és? Doncs és més maca que tu. Ostres! Ai. Però si ja hi sé anar jo tot sol. No saps que els nens de primer que van sols pel carrer són els que els cotxes atropellen més? No em passarà res. Tots els nens petits ho diuen, això, però... Que tenim vermell, no ho has vist? Veus com sempre s'ha de vigilar molt? Ja t'ho deia jo! És aquí? Hospital Veterinari Yoshida? Sí, adeu. Sóc jo, en Daisu. Hola, Daisu. Endavant. Renoi, quin cotxàs! I tenen piscina i tot! Ui, amb tot això per força han de ser rics? Hola, Cookie. Yunosuke! Quina casualitat. Què hi fas aquí? Doncs ves, m'estava mirant aquesta casa tan maca. Sí, és la casa del doctor Yoshida. És veterinari i amic del meu pare. La Yuri no està gaire fina últimament i li porto perquè se la miri. Ja, està molt bé. Tinc hora per ara mateix. Que em vols acompanyar, Azuki? No, és igual, és que no em va bé. Però gràcies. Adéu, Yunosuke. Ei, espera, Cookie! Els seus pares també són amics. No tinc cap possibilitat. Amb la mà d'hores que m'havia passat fent la redacció, hauré d'escriure sobre la mare o el pare, com tothom de la classe. Azuki, acaba de trucar en Daisu. Diu que vol que el vagis a buscar. I per què vol que el vagi a buscar? Bé que li has acompanyat, oi? Doncs ara no trobes que és responsabilitat teva anar-lo a buscar? Renoi, les coses que s'han d'arribar a fer pels germans petits. Azuki! Escolta, nen, que jo no sóc la teva mainadera, entesos? És que resulta que hem mirat unes pel·lícules de por i... Mira, és aquella. Què? És la germana d'en Yukio. Va a una escola de secundària? Sí, una de pirata. Privada, Daisu. I que sap si es diu Keiko de nom? No, es diu com un nom de... Com la cantant. Akira? No. Kore, potser? Just a la fusta. És massa gran per ser nòvia d'en Yunosuke i, a més, el nom tampoc lliga. No, és evident que no l'és pas. Hi deu haver centenars de nenes amb aquest nom, Yoshida. Batua, ja són les 9? He d'enllestir aquesta redacció. Ara us tornaré les redaccions de l'altre dia. En general estan prou bé. Molts heu escrit sobre els vostres pares i germans o amics, però hi ha un noi que ha escrit sobre una persona molt interessant i la seva redacció està molt ben escrita. Yunosuke? Sí. Llegeix la redacció en veu alta, sisplau. Ara parlarà de la Keiko Yoshida. La meva persona preferida, per Yunosuke Kawabata. La meva persona preferida és una persona de la meva escola d'abans. Es diu Keiko Yoshida. No m'estranya gens, el Yunosuke havia d'escriure sobre noies. Recordo que quan vaig entrar a pàrvuls, a la meva antiga escola, era el nen més baixet de la classe. En Yunosuke baix? No menjava pràcticament cap classe de verdura. La fruita em feia fàstic i no m'agradava gaire la llet, tampoc. El primer dia de classe, la majoria del menjar que hi havia per dinar eren coses que no m'agradaven. No m'ho penso menjar, vaig pensar.
Però quan vaig veure que els meus companys s'ho menjaven tan de gust, em vaig decidir a tastar-ne una mica. Em vaig quedar parat. Les verdures, que em pensava que tenien tan mal gust, eren molt bones. Al cap d'una estona se'm va acostar el meu mestre i em va dir: hi ha una senyora que es diu Keiko Yoshida, que treballa de valent per fer la verdura d'una manera que agradi als nens com tu. Vaig treure el cap a la cuina i hi vaig veure una noia. Em vaig pensar que era la Keiko Yoshida. Era molt maca, tenia uns ulls molt bonics. Vaig començar a menjar verdura i em vaig anar estirant. Cada cop era més alt. A casa no s'ho creien. A quart ja era el més alt de la classe. Abans de canviar d'escola, la senyora Yoshida es va retirar. Vam anar a la sala d'actes i es va acomiadar de tots. No era pas la noia que havia vist aquell dia a la cuina. L'autèntica senyora Yoshida era una senyora gran, molt trempada. Havia arribat a l'edat de la jubilació i es retirava. Jo em pensava que algú que es deia Keiko havia de ser més jove. Però el fet de veure l'autèntica Keiko Yoshida no va fer canviar gens els meus sentiments. La Keiko Yoshida és la meva persona preferida, perquè és gràcies a ella i als seus plats que ara sóc alt i estic sa. Així aquesta era la Keiko Yoshida. Yunosuke podria ser un escriptor famós quan siguis gran. Està molt bé la teva redacció, Yunosuke, si reflecteix un sentiment molt maco d'agraïment. Hauria d'haver escrit sobre la cuinera del menjador de l'escola. La teva persona preferida, Ken, és el guardià dels planetes. Ja està bé dir això, senyor Tago. El personatge dels còmics? Que infantil! Doncs sí, passa res. En Yunosuke escriu molt bé, no trobeu? I la seva persona preferida és una dona gran, com la teva àvia. Sí, però això és l'únic que tenim en comú. Ara que potser no és tan mal noi com em pensava. Per què ho dius? Qualsevol que valori la gent gran ha de ser una persona com cal. És veritat, esclar, i tant. Què et passa? Per què et poses així, Azuki? Ah, no, per res. Quina gràcia en Ken, oi? Yunosuke. Oh, Adéu, Cookie. Adéu, Yunosuke. m'has d'ensenyar a escriure així, Yunosuke. Vull fer redaccions tan bones com la teva. Esclar. Heu vist aquests dos? Són carn i ungla. Veure com en Yunosuke acompanyava la Yoko a casa seva em va fer posar una mica gelosa. Però descobrir qui era la Keiko Yoshida, això sí que em va fer sentir molt més bé. I tant. Perquè almenys ara sé que encara tinc una oportunitat amb en Yunosuke. Si hagués de tornar a escriure sobre la meva persona preferida, segurament escriuria sobre la Keiko Yoshida. Perquè és gràcies a ella que en Yunosuke és tan alt i maco ara.ただ寂しくてただ恋しくて僕ら抱き合ったわけじゃないふとよぎる悪い予感ほどくように君は笑ったぼんやり夜明けを待ってると涙が出そうになってくよ朝も焼けむる改札口は今日も人が溢れてる君に出会えてよかったなといつも自慢に思ってくよ振り返らずに君とこれからはずっとずっと歩いてゆく私、今、ゆうのすけくんに片思い中。でもライバルがたくさんいるみたい。楽しいはずの運動会も心が曇りがち。大好きなお稲荷さんのお弁当も喉を通らないよ。ああ、このまま運動会と一緒に私の恋も終わっちゃうのかな。次回、あずきちゃん。
ショック涙涙の運動会